Sabríeu dir-me de qui és aquesta cançó? Vull dir l'original, no la que jo he fet. De Bizarrap, Aitana, de la Muixca. dels Tiets. David Bisbal? No. El que acabeu de sentir és una versió que m'he inventat d'una obra de Franz Schubert, un compositor que va néixer fa més de 200 anys i que estic segur que us encantarà. Ara sí, escolteu la cançó original que va escriure Schubert. A veure, sí, l'he canviada molt. El tempo era bastant més lent i no tenia tantes percussions electròniques ni tanta ornamentació harmònica. Estava pensada només per a piano i veu, però la melodia i els acords no els he canviat gaire. La cançó és d'inicis del segle XIX. Tot i la diferència d'anys que hi ha entre aquesta i la meva versió, trobo que podria passar perfectament per una composició actual, no? De fet, podria ser una idea genial fer-ne més com aquesta. Franz Schubert va ser un músic de principis del segle XIX, i si hagués viatjat en el temps fins a la nostra època, potser ningú s'hauria adonat que venia del passat. Va néixer a Viena i des de ben petit ja va mostrar grans habilitats musicals. Venia d'una família pobra, que no es podia permetre el luxe de comprar un piano, i a vegades havia de compondre amb una guitarra. De fet, el seu primer piano el va comprar 6 mesos abans de morir. També va estudiar dret, la carrera, però es va adonar que no li agradava. Durant la joventut va compartir pis amb els col·legues i organitzava festes on s'escoltava música i es xerrava de temes polítics i filosofia. Tot i les seves habilitats musicals, era una persona molt tímida. Les seves obres no les coneixia quasi ningú, i moltes les va començar, però no les va acabar. Era un artista bohemi, increïblement creatiu, però sense reconeixement social. Reconeixement que sí tindria un cop mort. Malauradament, va morir molt jove, amb 31 anys, però va tenir temps d'escriure òperes, simfonies, sonates i música de cambra. I sobretot, el que va escriure van ser cançons. Tot i que aquest terme l'utilitzem per referir-nos a quasi tota la música que escoltem, una cançó, o Lied en alemany, és una composició musical més aviat curta on apareix una veu recitant un text amb una melodia principal i acompanyada d'elements harmònics com la guitarra o el piano. Fàcil. Tot i que altres compositors com Mozart o Haydn ja havien fet alguna cançó, el cert és que mai ningú havia aprofundit tant en aquest estil musical com ho va fer Schubert. És curiós pensar que fins que no va arribar ell, cap compositor clàssic va focalitzar la seva obra en la fórmula musical més popular de l'actualitat i que més diners ha generat en la història de la música. Podríem dir que va ser el creador del gènere més usat avui dia. Moltes de les seves cançons podrien passar per composicions de pop actuals. Les meves cançons et van suplicant durant tota la nit, durant tota la nit. A Schubert li agradava fer trobades amb els amics. Era un jove revolucionari que refusava els reis, els dictadors i les imposicions religioses. Sovint organitzava el que es coneix com a Schubertíades, unes festes on es reunien músics, intel·lectuals i amics per debatre sobre art, política i filosofia i on es tocava molta música. No és difícil imaginar que en aquestes trobades els músics es posessin a tocar el piano i altres instruments per amenitzar la festa. Tampoc és difícil imaginar que el caràcter festiu de les trobades podia fer que unes quantes persones toquessin alhora i improvisessin melodies i harmonies. I curiosament, una de les obres més famoses del compositor està pensada per a 2 intèrprets tocant el mateix piano alhora. Parlo de la fantasia en fa menor per a piano a 4 mans. La fantasia és un gènere musical que destaca més per la seva improvisació i el seu caràcter imaginatiu que per la seva estructura formal. Vull dir que la composició és menys rígida i la partitura permet certa llibertat a l'intèrpret. Això aporta expressivitat a l'obra. Aquesta interpretació més personal i subjectiva de la partitura és una pràctica que avui dia es manté encara molt viva. De fet, en el món del jazz, el concepte improvisació és una màxima, una pràctica indispensable del gènere.
I en la música pop, les composicions solen permetre una interpretació lliure i personal. La fantasia en fa menor la va escriure el mateix any de la seva mort. És una peça preciosa que dura 20 minuts. Us la recomano. Ja ho veieu, Schubert destaca sobretot per ser un músic avançat en la seva època. Algunes de les seves melodies semblen senzilles, i n'hi ha d'altres que són molt curtes, però estan dotades d'un sentiment i una personalitat que en aquella època no eren tan freqüents com ho són ara. Representa per a molts el pas del classicisme al romanticisme. És a dir, el pas de la música més elegant i mesurada a la més expressiva i impulsiva. Va donar peu a una nova concepció de la música que avui dia encara existeix. Tot i que en vida mai va rebre el reconeixement que mereixia. Hi ha múltiples similituds entre la música que va fer Schubert i la que escoltem ara. Si Schubert hagués tingut una màquina del temps i hagués pogut venir fins aquí, jo crec que s'hauria sentit com a casa. Si Franz Schubert no hagués mort tan jove, hauríem pogut gaudir més de la seva capacitat per enamorar-nos. Escolteu la seva música i descobriu-ho vosaltres mateixos.